I aquí a Lleida i a tot el territori doncs estem portant temes culturals, temes socials i tindrem continuïtat. Jo crec que aquesta exposició és una exposició molt maca de veure, sobretot per la gent que hem viscut tots els inventos del carrer com fa anys, i espero que els agradi. Per la meva part, res més, que disfrutin i ens trobarem en pròximes exposicions perquè tindran continuïtat. Aquesta exposició, que és, en principi són a partir d'uns originals de Lluís Giral, és una mostra de grafisme i d'enginy que comença doncs, el segle passat. Jo crec que avui, en primer lloc, lògicament hem de donar les gràcies a tots els que fan possible aquesta exposició i les darreres exposicions que s'han fet a través de Caricat, que crec que els hem de donar molt les gràcies. Una secció del TVO, doncs, que és de les més divertides, però diguem-ne, podríem dir, bé, això doncs, sí, és veritat, no? El franc de Copenhague. És a dir, és molt difícil poder aconseguir aquest tipus d'exposicions. Hi ha persones com el senyor Lluís Giral que tenen tingut la dèria, com segur que n'hi ha algun de vostès aquí, de fer aquest tipus de coses, d'acumular, de col·leccionar doncs, elements d'art que esdevenen patrimoni de tot.